projecte FEDER Catalunya i FECAM, i també, com no, a les persones públiques que s'hi han volgut sumar i donar el seu suport a aquesta campanya. I sense més, per fer la presentació formal d'aquest projecte, donem la paraula al senyor Joaquim Fort, president de TMB. Ara mateix hi ha diferents equips mèdics de recerca catalans que tenen projectes sobre les malalties rares i minoritàries. Aquest és el camí, aquest és el camí que hem de seguir, perquè qualsevol pas que donem en aquestes patologies millorarà la salut i la qualitat de vida dels pacients i de les persones que els acompanyen. Són més de 7.000 malalties minoritàries que afecten a 3 milions de persones a tot Espanya i a Catalunya al voltant de 400.000. Doncs aquestes malalties són malalties genètiques, greus, cròniques i discapacitants en la seva majoria. Se pueden conseguir partiendo de la misma base, visibilidad, y eso es justamente lo que vosotros, trabajadores de TMB, nos estáis ofreciendo. Por eso, desde FECAN y en nombre de todos los afectados de enfermedades minoritarias, sus familias que sufren con ellos, queremos daros las gracias por esta campaña que este año habéis decidido dedicarla a las enfermedades minoritarias. I aquesta és la riquesa social que tenim i que no podem perdre. Al darrere de tot hi preval l'amor. Autèntiques històries d'amor. Amor d'uns pares cap als seus fills, d'uns fills cap als seus pares, d'un marit cap a la seva esposa o viceversa, amor de tota una família, dels amics, dels coneguts, amor cap a aquella persona que se sap indefensa en la seva salut per les raons que abans hem explicat. Per això m'honora profundament que hagin pensat en mi, celebro i dono l'enhorabona als treballadors de TMB que hagin optat per aquest punt de conscienciació per aquestes malalties minoritàries i els agraeixo profundament la seva confiança i espero estar a l'alçada del repte. Moltes gràcies i bon dia. Ara, sé veure que la Mireia, en els seus 4 anys de vida, ens ha donat una lliçó a tots. Si bé ens ha mostrat lo fràgil que pot arribar a ser la vida, ens ha demostrat lo forts que ens podem fer davant de l'adversitat. És un testimoni de lluita i de superació. I gràcies a ella, ara, a casa nostra, gaudim de tots els petits minuts de felicitat com una gran festa. Així que per ella, per als afectats de les malalties minoritàries, per les seves famílies, avui us animo a tots a participar activament en la seva lluita fent-la vostra. Mouta per les malalties minoritàries és la campanya solidària de TMB escollida pels seus treballadors i compta amb la col·laboració especial de FEDER i FECAM. I tu? Et mous? Jo també em moc per les malalties minoritàries. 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 Jo també em moc amb les malalties minoritàries. Jo també em moc per les malalties minoritàries.